Una cinquantena de representants de les 16 facultats de Belles Arts d'Espanya es reuneixen avui a Palma per posar en marxa un Pla Estratègic Nacional d'Avaluació de la Investigació en Belles Arts. Aquesta conferència de degans i deganes posa de manifest que el professorat d'aquesta matèria té problemes perquè la seva feina encaixi en els sistemes d'avaluació i acreditació de la investigació universitària. Esta conferencia está centrada en los retos de la investigación en Bellas Artes para los próximos cursos, cómo queremos lanzar un plan estratégico para mejorar y fomentar más la investigación. Allá donde hay facultades de Bellas Artes, creemos que la dinámica cultural se acelera, se proyecta una serie de gente a lo que sería el mundo del arte y también al mercado laboral.